No, va estones, això. Va estones, això, perquè la seva llengua és el català. I clar, a vegades una bronca li entra més bé en català que no pas en castellano, perquè me despisto una mica. Però bueno, li parlo en castellà també, i de bebè li vaig parlar sempre en castellà. No, yo pienso que tratamos de coger lo mejor de cada cultura, ¿no? Y convivir en base a eso, ¿no? Yo vengo de Buenos Aires, 15 millones de personas, ella viene de un pueblito muy pequeño y bueno, los valores para mí que tiene ella son mucho más grandes con los que yo he convivido, ¿no? En una ciudad donde era más o menos matar o morir, ¿no? Bueno, jo crec que tenim més conflictes a nivell personal, com totes les parelles, que no pas per lo cultural. Home, n'hi ha coses, però és com tot. És el mateix que el teu home ronca o que li agrada menjar arròs a la cubana cada dia. Ni ronco ni m'agrada menjar. Però que això... Que no serveixi de precedent. Jo em sembla que està al mateix nivell, és parlar-lo i mirar aviam què et fa, però clar, conflictes molts, però bueno, moltes solucions també. Hasta ahora Argentina no se han hecho nunca, ¿eh? Queda muy lejos y es bastante caro y Polonia queda más cerca y... teniendo a mis padres y mi única hermana aquí, es como que no hay un peso muy fuerte como para volver a Argentina, ¿no? Hem anat, fa un any i mig vam estar un parell de mesos a Colòmbia. Sí. Hem anat un parell de cops a Miami, que hi viu el seu germà, i doncs a la família d'ella, que està a Colòmbia, també li anava més bé anar a Miami, vam fer com una trobada familiar allà. Va venir el Marc també i el meu pare i es van conèixer amb els seus pares. Ens vam trobar allà perquè la meva família tampoc no podia arribar aquí per qüestions de papers i de visats i vam decidir que ens trobaríem allà. Kinga es la que más se esforzó, porque después de todo en Cataluña la diferencia cultural no es tan grande con respecto a Argentina como lo es con Polonia, ¿no? Y ella fue la que más amó. Yo pienso que el mérito se lo lleva Kinga. Kinga hizo un esfuerzo enorme por toda esta relación y bueno, quiero aprovechar la cámara para decirte que estoy muy agradecido. Home, jo crec que adaptar-se més ella que està aquí. Si estéssim a Colòmbia m'imagino que d'entrada és adaptar-se a la societat que estàs, que és una societat nova. Amb la relació, cada un, jo m'he hagut d'adaptar a ella i ella s'ha hagut d'adaptar a mi. Si jo fos senegalès, s'hauria hagut d'adaptar igualment a mi. Quan la Diana va fer un viatge, ara fa 8 anys, per fer unes pràctiques dels seus estudis sobre International Business, poc es pensava que acabaria trobant la seva mitja taronja en una ciutat de la Catalunya interior, com Manresa. Després de les pràctiques va estar un temps sense papers. Va treballar a Madrid i a Catalunya. L'atzar o el destí la van portar a conèixer el Quim i va decidir instal·lar-se definitivament a Catalunya. El Quim treballa com a traductor de pel·lícules a TV3. Fa uns 2 anys que el Quim, la Diana i la seva filla, la Luana, viuen en aquest pis amb terrassa i molt bones vistes, a Manresa. Els caps de setmana també hi és el Marc, el fill del Quim. Doncs aquest ha estat el reportatge d'avui dedicat a les parelles mixtes que viuen a la nostra ciutat. Ja heu vist que són les parelles del més normal, com tu o com jo, que sóc polonesa i estic casada amb un búlgar. Som parelles que ens hem conegut pels atzars de la vida, ens hem enamorat i hem decidit a viure junts. No hi ha més secret. L'amor no té fronteres. Avui parlem sobre la parella i l'amor. La pregunta és, si t'enamores d'un estranger, aniràs a viure al seu país? Sí, per què no? Sobretot si fos d'algun país exòtic m'agradaria bastant conèixer el seu país i tal. Sé que aquí hi ha més possibilitats i per ella igual seria millor, però no m'importaria, la veritat. Sí, per amor tot. Encara que sigui a Brasil, a la Xina, on fos. Per amor tot.
Home, si fos un amor profund i total, sí, no? Tant. Bueno, no sé, suposo que depèn de quin sigui el país. Si és un país que a mi m'agradés, possiblement sí. I si jo crec que estimo el suficient a aquesta persona, doncs sí. I si el país no m'agradés gaire, doncs segurament m'ho pensaria més. Però tot i que he de reconèixer que ha de costar, perquè, clar, si te'n vas a viure a un altre país deixes tot el que t'agrada aquí i suposa un gran canvi a la teva vida, però... Sí, clar, tio, per amor es fa tot. No, actualment no. Tal com estan les coses, no. Et dic que no. I no em considero una persona racista, però no. No, no. Tal com estan les coses, no. No, em quedaria aquí. No em mouria. Doncs sí, estaria bé, perquè així es coneixerien altres cultures i sí, estaria bé. I jo què sé, si s'ajuda, ell vindria cap aquí i així també miraria les cultures que tenim aquí i tots dos apreníem cadascú del nostre país. Segurament que sí, perquè seria la forma de conèixer el país i de conèixer millor amb ella també. Sí, em sembla que també hi aniria. Pues yo misma no sé, pero mi madre lo ha hecho y se ha ido a vivir a Alemania con mi padre. ¿Tú lo harías? No lo sé muy bien, o sea, depende. ¿Qué país? Aquí arriba el programa d'avui. Ens veurem el proper dijous del mes que ve fins al maig.